La Barceloneta no és només platja i turisme, és el barri dels pescadors de Barcelona. El barri neix el 1754 per allotjar mariners i pescadors. El mar no era paisatge, era feina, identitat i supervivència. Rafa, d'on ets? De Badalona, I treballes... aquí al port de Barceloneta, de pescador. I quants anys fa que treballes aquí al port de la Barceloneta com a pescador? Ja fa uns 40 anys. La pesca és un ofici dur i heredat. Jornades de nit i matinada, feina física i coneixement transmès de generació en generació. A quina hora t'aixeques per sortir a pescar? Depèn la temporada. Per fer una pesca, quantes hores estàs a la mar? Pues mira, avui he sortit a les 7 de la matinada i fins a les 4 estarem per aquí. El declivi és evident. Fa no tants anys hi havia gairebé 100 barques pescant a Barcelona. Avui, segons les fonts, en queden entre 9 i 25. Menys barques, menys pescadors, menys vida marinera. El turisme massiu i la gentrificació han expulsat veïns i oficis del barri. Els pescadors han quedat desplaçats i silenciats, mentre els ports perden vida i identitat. Que passa salsa, mecànica... Aquest gener de 2026, els pescadors s'han tornat a mobilitzar, protesten contra noves lleis i controls europeus pensats per la pesca industrial, però que ofeguen la pesca artesanal mediterrània. Sense pescadors, el port és decorat i la Barceloneta perd la seva ànima. La Barceloneta és molt més que platja, és un llegat viu del mar. Comparteix perquè els pescadors siguin escoltats i junts recuperem la Barceloneta.